Cinquena trobada de declamació. Segon comunicat. Fallers, veïns i amics. Si tot va bé i no sorgeixen inconvenients, els vídeos recitant els poemes seran penjats en la pàgina web de la Falla, fallafraijota.org, la nit de Sant Joan, és a dir, el proper dia 23 de juny a les 23 hores i 59 minuts. I hi romandran, pot ser, tot l'estiu. També penjarem una presentació dels poetes i buscarem la fórmula per a que us pugueu descarregar el llibret amb el text de tots els poemes, que tradicionalment hem repartit al finalitzar el recital. Ens retrobarem la nit de Sant Joan. Us esperem.